Bon dia a tots i a totes. Gràcies per estar avui aquí. Avui és 8 de març, una jornada de lluita feminista, i no podem sinó començar recordant i denunciant que el moviment feminista, motor de transformació social i radical per la justícia social des de tots els fronts, continua patint la repressió i la persecució institucional. Des de la persecució de les companyes que surten als carrers per cridar que ens volem vives, pintant i cremant el que calgui. Les que surten a ocupar els carrers per dir que la nit és nostra. Les que tallen les carreteres o les vies del tren. A les que posen el cos cada dia per evitar que desnonin a les seves veïnes, les que exigeixen el reconeixement dels drets laborals constantment vulnerats per un sistema que viu a costa nostra. Les que exigim que cremi la llei d'estrangeria i que la dgaia no criminalitzi la maternitat, la criança i la infància migrant i racialitzada. Aquestes, les que lluiten, són perseguides per un estat, sí, però també per un govern que s'omple la boca de normalitat, quan la normalitat aquí és la persecució de la dissidència. I a sobre tenim un govern que vol feminitzar el cos perquè siguin les mateixes dones les que reprimeixin a les dones que lluiten pels drets de totes. Exemple de la repressió i la persecució d'aquest govern és el cas de les del Jersey o el de 8.000 motius, a les que recentment han assignat data de judici pel gener del 2023. Recordem que no les jutgen només a elles, sinó que ens jutgen a totes i seguirem, com hem estat fent costat en tot moment, no només avui 8 de març, sinó cada dia perquè la repressió no s'atura. També especialment avui denunciem la feminització de la pobresa, sobretot de les dones relegades als marges i excloses del sistema, però també les que, tot i tenir activitat laboral reglada, ho estan en condicions molt precàries. Fem costat a les treballadores i justament aquesta setmana presentem al ple una moció de millora de les condicions laborals de les treballadores socials. Denunciem que el govern les fa servir com a arma llancívola als desnonaments. Les obliga a desatendre a les famílies que estan a punt de perdre la casa en el moment més difícil del tràngol. Denunciem que la majoria de treballadores socials són interines en abús de temporalitat que han hagut d'enfrontar-se a unes oposicions il·legals fa uns mesos que deixarà a moltes dones majors de 45 anys al carrer abocant-les a l'exclusió laboral. Denunciem com l'administració d'aquest govern llença a les escombraries la seva experiència i bagatge professional, el que inclús podem considerar malversació de fons públics per descartar tants anys d'inversió pública en la consolidació de departaments sencers, als quals ara vol fer neteja. Denunciem que continuen sense eines per desenvolupar la seva feina, recordem que és vocacional, perquè el departament no és capaç d'organitzar res més que la distribució de recursos econòmics per subcontractar i seguint precaritzant treballadores. Per això, aquesta setmana portem una bateria de propostes gairebé a cost zero per donar l'oportunitat a aquest govern de redreçar la dèria repressora contra les dones treballadores que per acció o omissió està cometent. Finalment, cridem a la mobilització de totes, però no només avui, sinó cada dia, perquè aquest sistema capitalista, heteropatriarcal i supremacista blanc no s'atura. Perquè la violència no només ve de l'Estat, sinó també d'aquest govern, dels nostres entorns laborals i socials i inclús dins dels nostres propis espais de lluita. Cridem a estar permanentment mobilitzades des de tots els fronts i em permeto també adreçar-me a vosaltres, companyes dels mitjans de comunicació, que l'interès per les veus dissidents, les que denuncien, les que lluiten, les que defensen els drets de totes, no sigui efímer ni estètic per ser el dia que és.